Hola, què tal? De nou estem aquí amb tots vosaltres. I avui, dins de la nostra ruta per la Ribera d'Ebre, ens desplacem al poble que possiblement està més al nord de la Ribera d'Ebre. Parlem de la Palma d'Ebre, un poble que ja dins el seu nom ja diu d'entès, la Palma d'Ebre. I per parlar d'això, qui millor que el seu alcalde, el senyor Gil Martí. Bona tarda. Molt bona tarda. La Palma d'Ebre. On queda la Palma d'Ebre? Sí, bueno, com has dit, queda al nord-est de la Ribera d'Ebre. És un municipi a una altura de 335 metres quadrats, al mig del poble. I bé, doncs té unes característiques, diguem-ne, semblants a la comarca de les Garrigues. Tenim l'oliver, que és l'arbequí. I bé, majoritàriament la gent doncs se dedica a l'agricultura, també hi ha altres activitats, també hi ha la ramaderia i alguns treballadors doncs amb alguna empresa de la comarca i una mica de tot, però principalment doncs amb aquest... Ho sentiu més de Lleida que de Tarragona? A veure, amb el parlar, de veritat, jo tinc molta relació personal amb la província de Lleida, donat per moltes qüestions, perquè nosaltres a casa meva som ramaders i hem comprat molt bestiar, durant sobretot anys endarrere, a la província de Lleida. Al mercat sempre anàvem al de Lleida, tot i que també anàvem al de Móra d'Ebre. I amb el parlar, la zona de Mollerussa, Miralcamp, bueno, la zona aquesta de Lleida, he trobat sempre paraules en les quals m'hi sento molt identificat. Llavors, com que també amb la qüestió de la terra i de l'arbre que és l'arbequí, doncs mos hi sentim de veritat molt identificats. Inclús hi ha vegades mos sorprenem la semblança del parlar. La província de Lleida, diguem, no hi arriba, acaba al riu de la Cana, i per tant, doncs, nosaltres la vessant del poble correspon a cap a la Ribera d'Ebre. En aquest cas, en principi, també estàvem amb Tarragona, ara estem en Terres de l'Ebre, diguem, la divisió política, i bueno, pues, estem així. Però clar, el que és amb el parlar és molt diferent l'expressió i la manera de fer, quasi bé, no?, de la gent de la Palma d'Ebre amb la gent, per exemple, doncs, de Tortosa. Vull dir, canvia molt. Però bueno, estem aquí i cap problema, a defensar-nos i a veure si entre tots doncs, cada dia treballem i anem superant obstacles i anem fent doncs, que els nostres veïns vagin progressant. Parli de la gent de la Terra d'Ebre, de les Terres de l'Ebre i la gent de la Palma d'Ebre. Com és la gent de la Palma d'Ebre? Com la definiria vostè? Bueno, la gent de la Palma d'Ebre és una gent acollidora, és una gent amable, són pobles petits i al ser un poble petit doncs, la gent té un sentiment molt d'acollida i la gent que ve al poble doncs, s'eixen molt bé, s'eixen molt bé a més... Potser el pitjor són les comunicacions? Bueno, les comunicacions sí. De fet, tenim molta gent que viu fora del poble, que són gent que van marxar, podríem dir, cap a la postguerra, i clar, la gent, com que tenim familiars i tenim molta gent que viuen fora, que sobretot viuen a Sabadell, que van emigrar, doncs, esclar, tenim un sentiment d'acollida, ja, per un costat perquè molta gent són familiars i per l'altre doncs, per aquest fet de que siguem un poble petit. Un poble petit, però un poble petit que té dues esglésies, si no ho tinc mal entès. Bueno, sí, tenim dues esglésies. De fet, una església ja fa molts anys, ja fa probablement, no sé exactament la data, però uns 50 anys, que és de l'Ajuntament. La església romànica o monument romànic, doncs, bueno, és un tresor que tenim al centre del poble, la Part Alta. Se hi va fer durant 12 anys tota una sèrie d'obres, se hi va treballar, i actualment doncs, tenim una església molt digna, una romànica molt digna, i la utilitzem doncs, per fer actes de tipus cultural. Pot ser concerts, pot ser xarles,
pot ser mil coses, però ho fem per això. I l'altra església, doncs, l'església parroquial, l'església del poble, com a totes, a tots els municipis, doncs, que s'hi celebren les misses i s'hi celebra tot. De totes maneres, algunes vegades, per problemes que hi ha hagut a l'església, sigui per obres, alguna vegada hi ha hagut unes obres a l'església parroquial, o doncs perquè s'ha pintat o per coses d'aquestes, ens hem ofert o el bisbat ens ho ha demanat i també hem deixat, diguem-ne, celebrar actes religiosos a la església romànica. Vull dir que en aquest sentit s'han utilitzat, però bueno, la que correspon al culte és l'altra i aquesta és una que, com us dic, doncs, la utilitzem inclús per fer algun casament, jo mateix, els casaments civils, les persones doncs, que moltes de les persones que es casen volen fer-ho allí perquè, clar, és un edifici encantador i doncs, ha posat una mica de decoració i una mica arreglat queda molt bé, per tant la gent ens ho demana. El que es porta malament a la presó? Perquè heu de saber que tenen fins i tot presó. Bé, sí, a l'Ajuntament de la Palma bueno, hi va haver un projecte de que la presó anava fora, és a dir, per aprofitar el terreny, la presó anava a ser treia i quedava tot doncs, com un edifici per l'Ajuntament. Això va ser un projecte anterior al que va ser la democràcia i quan vam entrar a la democràcia vam convidar a una visita al Departament de Cultura, ens van fer una visita que va ser per visitar l'Església Romànica abans de fer també les obres de millora i també van visitar l'Ajuntament i la presó que era l'antic. I es van interessar molt per la presó i llavors, esclar, els vam explicar el projecte, els vam ensenyar el projecte que teníem i van dir, home, això ho hauríem de modificar, això ho hauríem d'arreglar. I a partir de llavors van fer un projecte, el va portar a cap el Departament de Política Territorial i Obres Públiques d'aquell moment i es va canviar el projecte, va ser un projecte totalment diferent perquè l'actual és molt modern, l'altre era en un sentit antic i llavors el que es va fer per damunt de la presó fer una planta més, és a dir, que avui té planta baixa, primera i segona, la segona passa per damunt de la presó i hi ha molt més espai, però d'aquesta manera, a l'entrar a la dreta hi ha la presó, i és una presó, pues, no és molt gran, és com un silo de gra, com si diguéssim, que té a la part de dalt un forat i la porta d'entrada, deu tindre pues, aproximadament pues, de 10 a 12 metres quadrats, però bueno, si fa falta, se pot utilitzar. Estem parlant de que la Palma d'Ebre és un poble petit, és un dels pobles petits que hi ha arreu de Catalunya, però tenen un element que és el més gran de Catalunya. Ah, sí. Què és això? Bé, suposo que et refereixes al Pi. Al Pi de la Palma. Sí, li diem l'arbre monumental o també li diem el Pi del Pino, perquè la casa que perteneixia al Pi era de Calpino, és un pi que té un tronc immens, se necessita 5 persones amb els braços oberts per poder abraçar tot el pi. Segons les dades que tenim nosaltres, arriba a fer fins a 7,75 metres sí, de diàmetre. El tronc. Sí, de circunferència. Sí. És un arbre, podríem dir, més o menys en forma de bolet, és dalt amb un turó, i bé, és molt bonic perquè actualment doncs, tenim des de dalt el Pi, que per la part, podríem dir sud, té el poble i per la part nord té un embassament que tenim allí de rec i que també volem reutilitzar per temes turístics. I bueno, llavors aquest Pi, també us vull comentar que fa uns anys vam decidir l'Ajuntament de fer la compra, vam parlar amb el propietari es va posar amb un preu adequat i sí, el vam agafar i vam comprar perquè entenem que és un pi que val la pena que sigui de l'Ajuntament, que perteneixi al poble pel valor que té doncs, de tindre el tronc més gran de Catalunya. Parlava fa un moment de l'embassament i d'una possibilitat de fer activitats turístiques. Com està aquest tema? Bé, el nostre municipi, des de l'Ajuntament hem anat estudiant més o menys què podem fer per activar l'economia.
Sabem que sempre hi ha algú doncs, que té alguna empresa, hi ha alguna empresa a la comarca, té possibilitats, treballa, pot ser la nuclear, pot ser doncs, el Cros al seu temps i qualsevol empresa, però nosaltres creiem que el municipi també hem de ser motor de l'economia. Un tema és l'agricultura i la ramaderia que ja existeix i que s'ha de potenciar i que s'ha de col·laborar per tirar endavant, i l'altre és el tema turístic, que pensem que és algo que si en sabem, si ho sabem fer, ni tenim ganes, tenim possibilitats de que això tiri endavant. És un tema que costa, però pensem que hi hem d'apostar. Llavors, quins projectes hi ha? El que és l'Ajuntament, ja fa uns anys que vam optar per fer una casa al municipi, es diu Casa Mateu Escolar, per fer un centre turístic en el qual hi hagi pues, bar, restaurant, bueno, una agrobotiga, un museu, que també hi ha una sala polivalent, i a més hi ha dues plantes per habitacions. Llavors, amb això el que intentaré, el que intentem és que la persona que vingui al municipi pues, ja tingui un lloc on quedar-se, que si vol, que si vol passar uns dies que tingui a on quedar-se, que pugui comprar oli del poble, que pugui comprar també doncs, altres elements, pastisseria, el que sigui, que es fa allà al poble, i això pues, diguem, ajudi a l'economia local. De totes maneres, clar, el que és aquest edifici, el fet de que hi hagi habitacions, pues això ja permet que si una persona vol fer pràctica de temes esportius o turístics, que pugui quedar, es pugui pernoctar i ho pugui fer. Un altre tema que també va lligat amb el mateix, que estem treballant, és l'embassament que tenim per damunt del poble, que hem parlat del Pi, l'arbre monumental, que és una mica més amunt, a uns 300 metres. Tenim un embassament de 1,4 hectòmetres, és un embassament, més que un embassament, és un depòsit regulador, per tant les aigües no tenen gaire moviment, i això doncs, pensem que pot ser un atractiu. En un principi tenim unes barbacoes, ara pretenem fer una coberta, perquè aquestes barbacoes, tant si és a l'estiu com si és a l'hivern, i a vegades és molt problemàtic per la calor, pel fred, per la pluja, de que s'hi pugui estar, doncs tindre una... No, de la pluja cada vegada menys, no? Cada vegada menys, sí. Que hi puguin estar, i llavors també tenim ja un projecte, també un embarcador, que doncs hi pugui haver caiacs, hi pugui haver quatre barquetes, per a navegar per l'embassament, quatre també pedals de dents i coses així, i en acabat estem dalt en un terreny que hem comprat fa poc a l'Ajuntament per fer un edifici ja que serveixi com a magatzem, que també doni serveis, com poden ser doncs, un...